Isabel Girona Montserrat, filla de Ramon i Joaquina, nasqué l'any 1904 en la placeta del Mercat. Extrovertida, emprenedora i amb una capacitat innata per als negocis, es va casar als 24 anys amb Romualdo Pales, matrimoni del que nasqué el seu primogènit Romualdo. El fatal destí la deixà viuda molt jove i la seva font d'ingressos passà a ser una parada d'ultramarins que regentava a l'aleshores mercat ambulant que es muntava a diari en la placeta del Mercat. Als 31 anys es tornà a casar amb el botiguer José Torromer Puchol, amb qui se posà a treballar com a dependenta a la tenda familiar de la placeta del Mercat, coneguda popularment com la botiga dels Perols, mentre ampliava la família amb la seva filla Modesta, nascuda el 1935, i els bessons Isabel i José el 1940. Tan sols un any després, Isabel perdé el seu home i a principis dels anys 50 hagué de traslladar la botiga d'ultramarins, que ja regentava i dirigia ella sola, als 4 cantons, com a conseqüència de l'inici de les obres de construcció del mercat municipal. En la coneguda com Casa Perols, passà 2 dècades venent productes molt diversos, com ciris, sabons, fils, menjar, sandàlies i espardenyes, entre altres, i ajudant a la seva clientela, a la qual fiava de continu quan les collites no es traduïen en guanys. Intel·ligent i extravertida, Isabel dirigia la tenda en tots els seus aspectes de gestió i administració. Viatjava a València en autobús per adquirir el gènere que posteriorment posaria a la venda a les seues prestatgeries i portava els comptes en quant a ingressos i despeses. Va morir l'any 1988 després de dures pèrdues familiars, 2 marits i un fill, que provocaren que el dol fora un element sempre present en la seva vestimenta, i d'una vida d'intens treball com una de les primeres dones emprenedores d'Almussafes, a la que avui retem homenatge.